Hola, me'n dic uh, Toni Galindo, tinc 48 anys i mig, soc de Vandellós. El veí del municipi, Toni Galindo, és actualment el més votat en el concurs Humor.cat, un programa de la xarxa de televisions locals. Aquest programa tria setmanalment els millors humoristes de Catalunya. Per tal de participar-hi, Galindo va imitar alguns dels personatges del seu repertori, com Joaquín Sabina, Tomeu Penya o Diango, entre d'altres. Per votar a Toni Galindo és necessari entrar a la pàgina web humor.cat. Galindo es va presentar en aquest programa a través de la televisió de Vandellòs, la qual van registrar el monòleg i el va fer arribar al programa Unmont.cat. Aquesta, però, no és l'única col·laboració de la TVB amb la xarxa de televisions locals, ja que setmanalment realitza aportacions en diferents programes, tant en gènere informatiu com en reportatges.